L'Albufera. En efecte, l'Albufera de l'època medieval constituïa un paisatge radicalment diferent de l'aiguamoll actual. Un ample estany d'aigües salobres s'estenia entre l'actual Pinedo i el Cap de Cullera, obert a la mar per una bocana, la Gola del Rei, que assolia més de 200 metres d'amplària. A l'Albufera, propietat reial, la marjal s'aprofitava com a pastura i l'estany permetia l'aprofitament d'unes riques pesqueres i una rendible explotació salinera, mentre que l'agricultura estava prohibida. Llavors, la gestió hídrica de l'aiguamoll estava exclusivament al servei de la pesca. Els pescadors modificaven les fluctuacions del lluent per incrementar-ne les captures i obrien o tancaven la gola en funció del cicle reproductiu dels peixos. Fins i tot s'excavaren dos canals, les séquies del Rei, per poder aportar-hi aigua del Túria i el Xúquer i apujar el nivell de l'Albufera en temps de sequera. Aquest sistema entrà en crisi al començament del segle XVII, quan les aigües de l'estany es dulcificaren definitivament de resultes de la confluència d'almenys tres factors. En primer lloc, unes condicions climàtiques inusitadament fredes i humides associades a la petita edat del gel, que es traduïren en un increment de les revingudes del Xúquer i el Túria sobre l'aiguamoll i un possible descens del nivell marí. Segonament, l'abocament d'aigües del Xúquer des de les séquies de Sueca, que afavorí el desenvolupament de la vegetació palustre a l'entorn de la gola. Finalment, la construcció d'un dic artificial a la gola per reduir els costos dels treballs d'oberta i tancament, la parada fixa de Cristóbal Antonelli, 1607, el qual comportà una notable retenció de sediments, fet que va estretar la gola i aïllar l'estany de la influència marinera. El descens de la salinitat provocaria l'abandó forçós de les salines i la crisi de les pesqueries al llarg del segle XVII. Després de diversos intents de restauració de les condicions ambientals prèvies, a mitjans segle XVIII la monarquia canvià d'estratègia i esperonà la colonització agrària de l'aiguamoll. La peça clau d'aquesta transformació fou la prolongació de la séquia reial del Xúquer, que permeté assegurar l'entrada d'aigua fluvial a tota la vora oest de l'Albufera. El canvi d'orientació productiva comportà també un canvi en la gestió. La corona desposseí els pescadors del control de la gola i atorgà legalment als arrossers el domini sobre les fluctuacions del lluent. Fragment de l'article El Parc Natural de l'Albufera, l'evolució històrica, publicat per la Universitat de València l'any 2012 en el llibre La Universitat de València i els seus entorns naturals.